A la Forbidden City Gallery hi ha una petita mostra de les obres que 18 artistes xinesos i europeus exposen a Xangai. Subjective Reality agrupa artistes locals i autors que resideixen a Barcelona per expressar diferents visions del món. Fina Su, directora d'art de la galeria, explica l'objectiu del projecte. Deixar-los poder expressar una sensació sobre la realitat per ells mateixos, perquè cada artista té diferents visions del món. És el tercer cop que l'artista de Sant Esteve de Palautordera, Núria Rossell, porta les seves obres a la Xina i reconeix que aquí es valora més la seva feina. La sensació aquesta de sentir-te molt millor aquí que a casa, potser en el que et deia del tema dels grans formats i els grans espais. Aquí és un país molt potent, amb molta projecció, amb moltes ganes de valorar els artistes i fer-los pujar ràpid i fer-los créixer, i amb moltes ganes també de conèixer tot el que s'està fent al món. La resta d'obres s'exposen a l'espai Xeixan Moca fins al mes de juliol.